Què passa, home, va? Per favor, Anna, per favor. Les femelles li peguen molt. Hòstia, ja va begut, el Salvi ja està. El segon bloc ja no hi para, el Salvi. Bueno, callem ja o no callem? Hola, Ruiz. Vosotros dos, He preparat un petit discurs perquè ningú ho vegi. Te l'ha encarregat algú, o què? Avui us portem alguna cosa preparada. Salvi, sisplau. Comencem amb la llista. Us en recordeu alguns o no? Jo me'n recordo que una de la meva classe començava Aventín, Albiol, Andrés, Valdés. I les Fs eren Faus, Freixas, Ferrer, Fleta, Font, Freixas. Ah, no! Freixas repetint. No beguin més. Hòstia. I les Cs? Bueno, imatges és el títol que li donem ara. Hem de pensar que la majoria de nosaltres vam conviure dels 13 als 14 anys, és a dir, 11 anys de la nostra vida. Vols callar? Sí, perdona. Aleshores vol dir que els que heu fet 50 anys és el 22% de la vostra vida i els que no els tenim és el 21%. Perdona, una petita... Per favor, deixeu-la acabar. Explica'm si la vida era dels 3 als 15 o dels 15 als 50. Seguim. Aquestes són les meves imatges, que segur que moltes coincidiran amb les vostres. Ja he dit que aquestes són les meves imatges i us heu posat a riure. Són Ara, sisplau, vaig a fer un... i calleu. Són aquells partits de futbol a l'hora del pati, 3 cursos a la vegada, 6è, 7è i 8è. Són aquells partits de futbol al pati B, o sigui, al camp de bàsquet, contra els calçotets cagats. Aquell cavall fort, i anàvem les bèsties de l'any del Font, a Lugo o els altres, guanyaven sempre. Aquell laboratori a les catacumbes, on vam revelar fotos i m'aixecàvem a les granotes. Aquells matins d'hivern a la classe que fotia... Ja està. Això no passava, Pau. Això no passava. Això no passava. No passava. No. Bueno, va, que si no s'allargarà això. Aquells matins d'hivern, a l'arribar a la classe que fotia un fred de collons i deixàvem els entrepans a sobre l'estufa, que aquella hora començava a funcionar i a l'hora del pati eren goma pura. Aquells pantalons curts que quan seies la cadira estava congelada i et tenies... Aquell museu tancat amb una reixa i una puta... Feia molta por. Feia por. Vas a dir la frase i ara venia quan venia la por. Aquell museu tancat amb una reixa i una cortina de color verd d'aquelles de cine, fosca, quan l'obries veies el busto que suposo que seria del senyor García. Aquella pilota que es penjava a l'hort del senyor Antonio i no ens la tornava fins al dia següent. Aquella figuera on vam xerrar i vam passar tantes hores. Aquella massa que no ens deixaven acostar. Aquelles pilotes que es penjaven a la fàbrica i sempre anaven els mateixos a buscar.
són al final. Que és broma, eh? Aquella banyera que ens pensàvem que tenia 20 metres quadrats i l'altre dia vaig estar amb la Lisa. Quina banyera? Ah, bona, la banyera. No saben el que és la banyera. L'escala aquella que entraves allò li dèiem la banyera. La banyera? Sí. Sí. I allà ja estàvem 8 o 9 o 10 assentats i no podíem estar perquè l'altre dia la Lisa... Perquè eren passius. Això no... Pau, això era el que donava... Elisa, la vas fer la ruta turística o què? No, La pensa de la vostè banyera. està fent guàrdia de pati. Bueno, ja va haver amb la banyera. Aquell viatge a Tarragona a veure l'aqüeducte suspès per la mort del... Home, que no ho he entès. Home, no ho he entès. Aquell viatge a Tarragona a veure l'aqüeducte i la torre dels Escipions, i que es va suspendre per la mort del caudillo. No diguis el nom, hòstia. No, són de Romania. Aquesta és bona. Disculpa. Aquell tirant-lo blanc per recordar el viatge al final de curs. La nostra intenció era anar al llac Ness, però la pobra recaudació de l'obra només ens va donar per anar al llac del Aquells partits de futbol que teníem, els que teníem la mala sort de dinar a l'escola, sí, perquè no es menjava molt bé aquella època. Bueno, els partits de futbol aquells de la Fundació Contrapro. Hòstia, sempre perdíem, nen. Aquelles boles de carn que t'amagaves als jocs més inverossímils del teu cos. Aquell som gros, àlies el bailarina, que quan li venia la pilota ja estava. Qui diu que era? Això ja era que... Aquells concursos de rots on el mestre màgic... Jo me'n recordo que feia... Ara vaig a fer un rotall. I és el tall. Veig on anava. Estàs fent molt bé. Espera, que ara m'he perdut. Aquella sortida a la platja, no sé si va ser 7è o 8è, amb guitarres al mig. Aquells partits de futbol al Parc Volari, que Riqui venia amb l'uniforme del porter del Barça. Sí. Us en recordeu d'això? Això era a primer o al Parc Volari? A mi em sona més que això al Parc Volari. Ja acabo, no sé com... No, tira més. Aquella cantimplora amb pixats involucrados, amb Andrés, la penya que va veure i el Sergi. Del quarto de la rata. No em mireu, eh? No, si vols miro a l'Anna. No, no t'estic dient res, però el quarto de les rates el coneixíeu. Sí. Els profes? El de sota l'escala. Alguna no s'hi anava. No tenia el bip de la visita a l'Adam i la foto és certa que va quedar de nosaltres, que és l'únic que tenim. Encara hi és la foto. Doncs jo en tinc dos, perquè vaig anar a la classe del costat i no que en sobrava alguna i em vaig posar. Que raro. Ho haig de confessar avui, Avui és el dia de confessar-se, Pau. Vaig estudiar la tia, eh? de les corredisses pel terrat del Parc Volari, Simbolizzados, Panega i Sudermano. De l'Odolet
concepte és que estaven les mandonguilles, ja ho he dit això. Sí. Del Made in Japan del Fit Purple, amb les bates guixades amb el teu grup favorit. De les carpetes plastificades amb alguna foto del teu grup favorit, d'alguna foto de plastificades amb alguna foto del teu grup favorit, d'alguna foto de Popular 1 o Vibraciones. De l'Anna Pi quan deia jo tinc el nom amb menys lletres de tota la classe. Anna Pi Fort. No n'hi ha ni 9. De l'hotel de Banyola, Un nom bàsic. que es vora portar molt malament una nit. Encara que sembli estrany, jo aquella nit no estava igual. Perquè jo i la Maruja estàvem a 40 de febres i vam ser evacuats amb el 4L del seu pare. I algú va... Passava un helicòpter. El Conesa va atropellar un 850 i tots corrien a darrere del cotxe a veure qui l'enganxava. Em sé la matrícula. Tu saps la matrícula? A veure, matrícula a Barcelona... Girona A 3030. Toma ja. Hòstia. El narrador t'ha donat per vist. No. Digue-li que vingui aquí que el poso a post. Ho va dir l'Araceli, era? Va, que ja acabo, per favor. D'aquelles fustes del parvulari amb aquella lletra de paper de vidre que tens. Bé, em podria dir més, però ara passem a la part heavy metal. Ara començarem a parlar del personal docent. Vaig al lavabo. Jo li guardo una. Escolta, Pau. No, una pregunta. Que tot és molt bonic i però sempre diu la veritat. Et sembla que marxi? No. Això ho has de sentir. Tu encara quedes prou bé. A l'ordre no és, però bueno. A l'Àngels Bou, amb aquells cigarrets que es consumien a la taula. Aquell laboratori nou de trinca que en Joan Mollà era més feliç que un xinxo. Aquells primers sembrats d'enciam i rabanillos a l'hort del Mateu. A l'incombustible que ens feia hort, gimnàs i ens havia fet religió. Era un 3 en 1. Sapigueu que varen ser els primers en tenir aquesta assignatura. Jo crec que no sé si l'apuntava a gimnàs o a ciències naturals, però assignatura huerto. Era el Soler. Estudiar el xandall aquest. Sí, hòstia, venia aquí. Ja acabo, nen? Aquell professor que es deia, diu, pobre Sergi, que es feia classe con guitarra en mano. Menos mal que no era heavy metal. De l'Araceli no la vaig tenir, però la veia una bona dona i carinyosa. Sí, perquè la veies des de dalt. Del Sergi un altre cop, que em feia molta gràcia quan es fotia a jugar a futbol, ni ho llegeixo, quan et foties a jugar a futbol i t'arremangaves. Per què se'n recorda de tothom, d'això, hòstia? Va sentar una tendència. Estaves matador, mira. M'ho diu tothom, hòstia. El que s'arremangava, hòstia. Bueno, vale. Tu no has dit una cosa del futbol, ja t'ho diré jo, ja. Vas ofendre molt, eh? No, aquí Pedro lo dice. No, ja acabo, de Lo veritat. tengo clavado. I d'aquella biblioteca nova que la Rosa Ullé li semblava que estava a la capella Sixtina. De la senyoreta Neus. Ja sabem que era una mica especial, però vàrem disfrutar molt amb ella i les aventures del Nassau. El Joan Garriga, l'única imatge que em ve al cap és que era un Jesucristo superstar en camperes. I ara m'han dit el Salvi, que ja no me'n recordava. Era un altre Jesucristo superstar en camperes. A la Eva. Maria Magdalena.
veritat. Hòstia, és veritat! Jo això ho vaig veure. Igual o lo Va, calla, acabo, va. De la Núria. Recordo que era una pobre de collons, que no tinc gaire record de la Núria. Quina Núria? La Núria Buixavera. Sí. Clar, però és que jo també tinc lagunes, no tinc 50 anys, però tinc lagunes. La Ramon Juncosa, aquells càstigs a la gàbia a copiar l'article de la gàbia. Jo i el Sendo tenim el carnet lliure. I algú més, tu també, de la senyoreta Vandellós, la directora, que a mi m'estimava molt. De la senyoreta Dolors, la dona més dolça que he conegut. Del senyor Soler i les exhibicions de ginals a final de curs. Però recordem també els latigazos que ens fotia alguna vegada. Sigamos. De la senyora Lola, la primera mainadera que vam tenir al Parc Volari. De la senyora Maria, la segona mainadera, no sé si vam coincidir, però és la meva mare. Inconvenients. Fregar el que em fotia, als 10 minuts ja ho saps. Era un assaig de... Del Salvi, amb aquells càntics tots de peu que ens fotia a mitja classe. Del Casals, la punteria que tenia els Balsiguis. De l'Arlet, no me'n recordo. Era una catalana francesa. El dels guixos no era el casal de Ricard. De la Margarida, que no t'hi deixat. Que a l'hora del pati venia un xicot a veure't i jo pensava, mira aquest paio quina sort d'anar amb una noia tan guapa. De la Teresa Juncadella recordo una gran senyora que estimava molt el català. De la Rosa Gallardo no la vaig tenir, però m'al·lucinava que a les 5 quan plegàvem la pissarra la netejava i posava la data del dia següent. Ja ho pot fer demà. Del senyor Antonio i la senyora Maria, que eren els masovers de l'escola. Sí, senyor. Del senyor Luis, el primer porter que vam tenir, tenia una mala grip que... De l'Enric, que jo no l'he vist mai, una riera. Era més saborío que saborío. Del Felip, anècdota, estic apuntada. No sé si va ser tu o el Navarro, però quan va venir a la classe que diu fill de puta, va ser tu o el Navarro? Sí. Aquesta la tia que era. És literal. Estàs despertant tots els neurones, De les professores de música, la Montserrat, i l'altra senyora més senyora que cantava la coral Sant Jordi, que no me'n recordo. La dona de l'Oriol. La Montserrat, La Carme. A veure, Carme Mèlic. no he seguit. Voleu callar, sisplau. Ara podien copiar, perdona, l'article de la web. No he seguit l'ordre de les imatges Millor. que em venien al pensament, però l'ordre de les imatges no altera el sentiment. Suposo que si recordéssim totes les imatges ara i les poséssim 2 hores podríem fer un espasacalpe. Vale? Aleshores, ja he acabat, quasi. L'Elisenda Torner m'ha enviat un correu que després al meu ordinador us poseu el correu electrònic i us l'enviaré. Sapigueu que va tenir un accident i es va quedar paraplègica i bueno, us ho dic, però prefereixo que llegiu vosaltres la carta. El correu electrònic és més per també la festa dels 50 anys que hi haurà, perquè us envien la informació dels 50 anys de prova, si voleu. No esteu... Ara jo no sé on estic. Vale. I ja per últim, bueno, també hem de recordar la gent que no ha vingut, gent que no ha volgut venir perquè no li ha donat la gana i gent que no ha vingut per
I ja per últim, recordar el Lugo i el Ramon Barceló. El Lugo ja fa anys que ens va deixar i el Ramon me'n vaig enterar fa un mes. Hi ha una frase del Rodríguez que diu: la vida és una gran sala d'espera, la otra és una caja de madera. Esperem viure molts anys aquesta sala d'espera i ens podem tornar a veure. M'agradaria que un dia vinguessis a fer jocs de màgia a nens de 3 a 5 anys. Jo no en sabia i em vaig aprendre. Llavors sé fer alguns jocs de màgia, de màgia, per nens de 3 a 5 anys. Els tenim, ja en sabem. Val, no? Vull dir que sigueu conscients que per mi vosaltres en aquests moments és com si en tinguéssiu 7 quan jo us tenia. Per tant, vull que no us penseu que aquí venim aquí... Bueno, alguna cosa sèria farem. És a dir, en els nens de 3 a 5 anys, un d'aquests jocs no els hi faig mai, però com que vosaltres sou una mica més grans, us ho faig. Per tant, senzills. Necessito un ajudant, sisplau. Maruja! Maruja, no, de moment... Maruja seguro que será. También es Maruja. Vale, sí, Yuri. D'acord? Sí, queda clar, ¿no? Queda clar, ¿no? Venga, ahora lo pones aquí dentro y ahora con la varita mágica lo tocas. Y ahora mete la mano. Sácalo. Ahora lo vuelven a meter y ahora vuelven a tocar. Aquesta és millor. Y ahora sácalo. ¿Tú pensabas que estava ple, no? Núria, tens que mirar. Escolta, tu fas com... A cada classe, cada vegada que vaig a fer màgia, sempre hi ha un repetant que diu: ja t'he vist el truc! Sí. Hoy me puedo... Ara un nen, va. Andrés, vine cap. I tu a mi? Em va trobar un boli de calamar. Intentaré redimir el meu pecat. És la pudor que fotia la cuina. La pudor que fotia la cuina. Atenció, heu de fixar-vos el que veieu en aquest llibre, vale? Sí, mireu bé, Tot blanc. Heu vist? Està en blanc. A veure, de quin color és, El color, collons, la punta. Negre, segur? Vale? Toca. No, amb el color negre, coi. Sense... Tu m'has tocat. No, clar. L'ha tocat, Atenció! Atenció, Andrés! No s'ha acabat? S'ha acabat? Prometia de jove, De quin color és, Andrés? Vermell! Si no és la punta. No em portis a la grana perquè no pintaré. No, és el Madrid, tu. No, espanyol! Toca! Atenció,
Primera vegada no sé. Tots diuen el mateix. Que no, si te lo vols. Si te lo vols. Va, vine. Vine un moment. Vamos, després et faré sortir, eh? Vine un moment. No, et faré sortir, eh? Sento, però no ho puc. Era la primera vegada. Alfes. Oh! Ja està? Aquesta és la primera. Perdona, 62 anys. 62 anys. No, és més que bo. Després haver d'improvisar, no? Perquè aquí ja ho tenia preparat d'una altra manera i ara l'he d'improvisar d'una altra manera, no sé si sortirà bé, però bueno, provarem si surt bé. Veurem. Hòstia! Tu has perdut. Junta't els tres. Has juntat els tres. Recordo que Superglue va d'aquí. Superglue va d'aquí. això que estic fent és un personatge. Doncs per més de 3 anys, He perdut el concert de la Consol. No l'he pogut gravar. No me l'he perdut. aquest deu dir moltes vegades. Això ho fan a tot, no? Les portes m'agradaran una temporada. Aquí negre! Àngels Nicolès, aquest. Collons, Seva Solera, Color. Vermell, segur? Aquí Color? No, collons, el disco. Quan s'hagi acabat, us ensenyaré el que ha dit. Quan s'hagi acabat, us ensenyaré el que ha dit. I tant. Les mamàs ja van de l'alçat. Quin disco és aquest? El de Camilo Sesto. De Fari. Cuidado amb el far. Quin color és per nens de 3 anys, això, Per dels colors ha de mereixer, perquè el meu està en plena... Sí?
Amb una mà, a més a més. Vale. Pressa. Prou callar. Està bé, no us concentreu. Tenim una amiga. Les parnes de les anys. Avui sí que em vaig a fora. Tenim una amiga del Ja ho veieu. Bueno, per acabar, no perquè se va. No es pot abusar de la confiança. No. Bueno, ara comença el perill, eh? El foc. No, foc no, que això és 3 dies. I el contraincendis a sobre veuràs tu. Provisió al detector de fums, eh? Atenció! Sortirà un pollet. Conejo. El meu gos aficionat a caçar-los. Bueno, Pau t'ha tocat. Els porta o se'ls porta? Els porta tard. Pau t'ha tocat. No, a vegades s'ha fotut una foto, estan freds. Llavors ja no és convenient. A sobre que el tio no se'ls fa. Vols venir a ajudar? He de bajar la favor. A veure, aquest joc, què tal? No, la mà no. La mà li poso això. Doncs mira què? Al cap, al cap. Algo que em puguis prescindir. Algo que no faci servir. Algo que no faci servir. Ja seguro aquest total. Primer farem l'entrenament. Sense Que amb les dues mans... Agafa amb dues mans i pica fort. Vaig. No! Guarda-la. D'acord? Veieu bé? No, aquí no. Vale? Pica fort. Ai! Has de picar fort perquè si no... Fota-li. Ai! Ja l'has trencat. Amaga't, tio, amaga't. Ara posa la mà. Ara ve la situació. La posa la mà. Mira, haurà entrat del truc. Ni amb el mocador sí. Bueno, ja que heu vist el truco... No ha passat res. Ja ho sé, que la culpa és meva que no t'he donat la justícia. Vale. Cuidado. Poca broma. Fota-li canya. Molt bé. Vale? Atenció. És un carbassó, tio. Atenció, Atenció, Ai, no! No! Com si fos el braç. Com si fos el braç de la nena. Aquí, si no m'equivoco, espera.
Va, Lluís.